animals i moltes aventures, dins el mar o bosc endins. Els germans Krat visiten llocs perquè en saben els camins. Són amics dels animals, és l'hora ideal. Potser no hauran de salvar algun amb el poder animal. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Viu el món salvatge amb els germans Krat, sí! Corre el guepard, plana i engarraix, vola el falcó i mana el lleó. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Són els germans Krat. Els germans Krat! Un gran problema taronja. Som-hi! A veure si veiem el gran simi vermell. Taronja. Vermell. Taronja. Molt bé. El gran simi taronja vermellós, l'orangutan. La gent ha de conèixer aquests simis extraordinaris. Els únics simis d'Àsia. És urgent. Si no fem alguna cosa per salvar-los aviat, en pocs anys es podrien extingir de les selves. Ei, espera! Què? Per què? Hem de reomplir la farmaciola, si no ens volem extingir en pocs minuts. Què? Va, que ja som a mig camí. No, tenim la farmaciola buida. Últimament l'hem fet servir molt. Ah! Un porc espí! Hienes tacades! Sí, potser tens raó. I pensa que som a la selva. Hi ha serps verinoses, plantes tòxiques, arbres que cauen i perills de tota mena. D'acord, vaig a buscar la farmaciola. Té, Chris? La farmaciola de la tortuga. La necessitareu més que nosaltres. Adéu! Gràcies, arriba! Martin, espera'm! Adéu! Oh, és preciós. Aviva! Mira quantes fruites hi ha a la selva. Em sembla que són figues silvestres. Ho hauríem de comprovar, per estar-ne segures. Ara mateix. Sí, és una figa silvestre del gènere Ficus. És comestible. Ai, boníssima! Que divertit! Boníssima, sí? Que divertit! Són superdolces! Em passaria el dia gronxant-me en aquestes lianes. I tant! No m'estranya que els orangutans es desplacin pels arbres. Costa molt caminar per terra. Sí, aquest sol de torba és com un llit elàstic. Oh! Una cosa taronja. Un orangutan? Segur. Tinc el millor pont de capità. Només la meva butaca i... Ja. Brindo perquè no em falta res. Potser em falta una tauleta. Una tauleta feta de fusta negra. La fusta més negra i valuosa de la terra. Sagbots, prepareu les serres i porteu-me la fusta més negra i més valuosa de la terra. Que bé! Ai! Ai! Ah! Ai! Ah!
Quin mal em fan els braços! I a mi els dits. Ai, els nostres músculs no estan acostumats a gronxar-se tant. Ai! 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 Preparat? A la de 3. 1, 2... Quin nas! Encara que t'hagi sentit moltes vegades, sempre em fas saltar. Sí, el soroll que fan els nassuts amb el nas sempre m'espanta. Però són micos, no simis. Sí, la majoria de micos tenen cua i els simis no. Sí, els grans simis com els ximpanzés, els goril·les i els orangutans. I potser el Jimmy Zeta, la Coqui i la Viva. Es pot saber què... Per què us heu endut la farmaciola? Què? Ens has dit que ens la podíem endur. Doncs m'he equivocat. Què us ha passat? Ens hem gronxat amb les lianes. Sí, ens hem passat una mica. Ens fan mal els músculs. Estem adolorits. Necessitem una medicina. Ai! Entrem a relaxar muscular. És a la farmaciola. Ah, d'acord, tranquils, us la portem ara mateix. La tortuga és cap allà. No trigarem gens a portar la farmaciola als nois. Cap problema! Martin, problema? Què? Un gran problema, taronja! Ja saps què diuen, que els orangutans tenen la força de 5 homes, o sigui que no el facis enfadar. Ara, com va això? Tens uns alerons a les galtes impressionants. Noi, ara sí que m'ho crec! Els orangutans tenen la força de 5 homes! Mira com estem volant! Està claríssim! Ha sigut divertit. El problema és que ens ha llançat en direcció contrària, lluny d'on hi ha la tortuga, i resulta que hem d'anar cap allà. Plouen fulles? 2 núvols de fulles taronges. Una mare orangutan amb la cria. Obriu les orelles, santbots! Volia dir que m'escolteu! Poseu les serres de mà a punt. La missió és aquesta. La missió és aquesta. Busqueu un arbre i talleu-lo. Talleu arbres fins que en trobeu un que tingui la fusta negra per dins. Negra com el carbó. Oh, quina sort que hem tingut! O potser no som aquí per casualitat. Quina troballa! Li ensenya quines fruites són bones per menjar. Les verdes li podrien fer mal de panxa, però les grogues són madures i es poden menjar. I per la cara que fa, són boníssimes. Genial! Els orangutans ensenyen als seus fills el que saben de la selva. Sí, tenen molts coneixements de plantes, fruites i arbres i els transmeten de generació en generació. Però, escolta, m'he fixat en una altra cosa. Ningú els ensenya a menjar amb la boca tancada. Fan el mateix soroll que tu quan menges cereals per esmorzar. Vols dir que tu quan menges sopa? On sou, nois? Ens hem desviat una mica del camí. Que feu ioga? No, ens estem encarcarant. Ai, aixequeu la farmaciola, la teleportaré cap aquí.
Gili, que em teletransportaràs al cap! No controlo bé els meus dits. Espera, no pots teletransportar coses vives. Anul·la el Deixa-ho estar! teletransport! Deixa-ho estar, Jimmy! Ja us portarem la farmaciola nosaltres. Anem bé per aquí? Directes a la tortuga. Chris, estem corrent, però no ens movem de lloc. Ai, ai, ai! Es veu que amb els peus té tanta força com amb les mans. Una observació interessant, Chris. Em sembla que l'anomenaré el ganàpia ali sapat taronja que no ens deixava tornar la tortuga. Potser és una mica llarg. Vols dir? Oh! Ja ens ho creiem, que els orangutans tenen molta força. No cal que ens ho demostris més! Ara sí que ens ha desviat una mica del camí. Ens ha tornat a llançar aquí un altre cop? Sí, realment tenim molta sort. Quina casualitat. O potser ho ha fet expressament. Ostres, fins i tot de petits ja tenen força. És una passada que les cries d'orangutan ja tinguin prou força per agafar-se i penjar-se quan només tenen 6 hores. Quan tingui cap un any, tindrà tanta força com una persona adulta. Oh, li deuen fer mal als braços de tant gronxar-se. Sí, els orangutans es passen el 99% del temps grimpant i gronxant-se. I de tant grimpar i gronxar-se, fins i tot ells tenen els músculs adolorits. Germans, endavant! Som aquí. Acabem de descobrir que als orangutans també els hi fan mal els músculs de tant grimpar i gronxar-se, igual que nosaltres. Sí, els orangutans ja ho aprenen de ben petits. Entesos, entesos. Ara ja ho sabem. Ens fa mal i estem encarcarats. No podem fer res. Ni tan sols puc treballar amb poders d'orangutan. Afanyeu-vos a portar la medicina, sisplau. Tranquils, ja venim cap aquí. Sí, però si ens quedem... Haurem de vigilar molt per superar aquell orangutan tan gros. Orangros. Orangros? Orangros. Orangutan gros. Orangros. Orangros. Ah, sona bé. Comença l'operació Superem l'orangros. Cobreix-me, Chris. Ves tranquil, germà. Via lliure. Via lliure. Via lliure. Ah, via no lliure. Ai, mare. Ah! Germà! Chris! On t'has ficat? Hola, orangros. Tens uns alerons a les galtes impressionants, eh? Espera, no m'ho diguis. Tornem a ser amb la mare i la cria orangutans. Com ho has sabut? Perquè l'orangros no para de llançar-nos aquí per algun motiu. Au, va, només és casualitat. Per què es menja aquestes fulles tan fastigoses? Les masteguen, no se les menja. Mira, no se les empassa pas. Només les tritura per fer-ne una pasta verda. És com una pomada verda líquida. Quina passada! Ha mastegat les fulles per fer-ne una pasta, una pomada que li ha fet passar el mal. L'orangutan ha fet una medecina! Els orangutans són primats com nosaltres. Ah, tenim el 98% de l'ADN idèntic. Per tant, si la medicina funciona per un orangutan... Segurament també funcionarà per la Diva, la Coqui i el Jimmy Zeta. Som-hi! Ai, com ens ho farem per superar l'orangros? Tranquil, ens deixarà passar. Per què? Abans no ens ha deixat. Aquest cop ens deixarà passar. N'estic segur. Oh, no ens deixarà passar. No passarem mai. Hola. Uf, ens
deixa passar. Sí, perquè ens ha ensenyat la medecina del bosc. És el que volia tota l'estona. Què dius? El que sents. No pot ser. Que no ho has vist? Que no? Que sí. Sigui com sigui, ara tenim aquesta medecina natural increïble. Portem-la a la colla. Estaran molt contents. Som-hi! Us portem la medecina. Això és una pila de fulles. Un remei 100% natural, nois. Què? Provat i aprovat pels orangutans i receptat pel doctor Orangrós. No és veritat. Que sí. Que no. On és la farmaciola? Ostres, ens deu haver caigut l'última vegada que ens ha llançat. Per això és molt millor que tot el que puguem tenir a la nostra farmaciola. És una pila de fulles! Sí, però són fulles de dracena i tenen poders curatius. I si coneixes la medecina dels orangutans... Pots fer una pomada que cura els dolors musculars. Funciona de veritat. Hem vist que els orangutans ho feien servir. Els simis fan servir remeis naturals fets amb plantes. Els ximpanzés mengen fulles d'espília per matar els paràsits de l'estómac. I els orangutans fan servir fulles de dracena per alleujar els dolors musculars. D'acord, ho provarem. Però farem una pasta nova amb la premsa. Bona idea! Ja no em fa mal res! Ja no tinc els dits encarcarats. Ha funcionat! Ara ja puc treballar per afegir força d'orangutan als vestits de poder animal. M'encanten els orangutans. Tenen els ossos dels braços molt llargs i, per tant, els músculs més grossos, i això els dona una força extraordinària. I els orangutans necessiten tenir molta força perquè són els animals del món més pesants de tots els que viuen als arbres. Cridem un visca pels orangutans, que es gronxen a les lianes, que mengen fruites silvestres i que viuen als arbres de la selva. Que entenen les plantes de la selva i coneixen els remeis naturals. Cridem un visca pel doctor Orangrós! Visca els orangutans! Els increïbles simis taronges! I m'encanten els cabells que tenen. Ostres! Ei, arbre! Oh, és massa groga! Vull que la fusta sigui més negra que el meu jersei! He dit negra com el carbó! Com el carbó! Zac, para de tallar! D'aquests arbres els orangutans en treuen menjar, refugi i medecines. Són la casa dels orangutans! I què? Que canviïn de casa? Un arbre és un arbre! I tampoc en necessiteu tant! Seguiu tallant! Germans Krat! Discos de poder d'orangutan! Provarem d'aturar-los com puguem. Els enlluernarem amb el sol. Poseu-vos les ulleres de sol! He de trobar l'Orangrós! Ja sap el que passa. Em sembla que tenim molta sort. Ens has ajudat amb els teus coneixements d'orangutan. Ara necessitem la teva força d'orangutan. Activem poders d'orangutan! Salvem
Salvem el planeta amb el poder animal! No es poden tallar els arbres dels orangutans! Tres punts! Molt millor! Els braços dels orangutans són més musculosos que els dels ximpanzés! Em faré una tauleta de fusta negra d'aquesta selva! Ah! Sí que tens força, mico. Ui, val més que no li diguis mico. És un simi. Què? No ho sabia, que vivies aquí! Ah! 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 És igual! Ja no la vull, la tauleta! Ei, tu! Passa'm una liana! Els orangutans fan el que han de fer, gronxar-se lliures en plena A natura. la selva, que per sort encara existeix, de moment. La podem protegir una mica més mentre jo arreglo la tortuga. Des de plantes medicinals de la selva fins a qui sap què més. Els animals poden fer avançar molt la ciència. Segur que encara en podem aprendre moltes coses dels orangutans. Com tu fas perquè et quedin els cabells així?